El grup municipal d'Esquerra Republicana a Sant Joan de les Abadeses denuncia una falta de transparència per part de l'equip de govern. De fet, la Comissió de Garantia del Dret d'Accés a la Informació Pública de la Generalitat ha obligat a l'Ajuntament a no ocultar la informació d'un expedient que els republicans volien consultar, un toc d'atenció sota amenaça de possible sanció. Nosaltres el que va passar és que bàsicament era un expedient concret que vam fer fins a 3 peticions escrites per poder-lo observar. D'aquesta informació doncs, sempre se'ns donava de forma parcial i al final un cop la Comissió de Garanties doncs, obliga l'Ajuntament a donar-nos aquesta informació en un termini de 10 dies, doncs finalment doncs, la informació ens arriba tal com la demanàvem al principi. Des del grup republicà esperen que la situació no es repeteixi i que l'equip de govern sigui més transparent. Com a regidors hem de tenir el dret públic doncs, a accedir a tots els expedients públics, que això és un dret que tenim com a elec, i bàsicament amb voluntat de fiscalitzar i conèixer doncs, tot allò que fa l'Ajuntament. Esperem que doncs, aquest toc d'atenció que ha rebut l'Ajuntament sigui el primer i l'últim doncs, que té com a Ajuntament i que, per tant, doncs, la informació que genera doncs, que dona accés real als regidors de l'Ajuntament i que, per tant, com a regidors doncs, podem fer la nostra feina. Tanmateix, l'alcalde de Sant Joan de les Abadeses, Ramon Roquer, ha explicat que la informació que requeria Esquerra feia referència a dades personals d'aquells qui havien presentat una proposta als pressupostos participatius. Que Esquerra Republicana considera doncs, que sí, doncs, que havia de tenir i que, per tant, doncs, ja tenen, és només aquest aspecte en concret, el fet de si podien o no podien saber el nom i el cognom de la persona que havia fet la proposta, que nosaltres vam considerar en tot moment de que no era una informació rellevant per poder fer bé la feina doncs, que cada un tenim encomanada com a regidors i regidores. Ells consideraven que sí. Després de la intervenció de la Comissió del Dret a l'Accés, Esquerra ja disposa d'aquesta informació.